Com esteu? Aquesta setmana també tindrem canvis de temps importants a causa d'aquesta borrasca que s'ha anomenat Bàrbara i que la teniu ubicada en aquest mapa, en aquesta evolució de mapes de pressió d'Europa, situada a l'oest de la península, afectant també sectors del Regne Unit. Aquesta profunda pertorbació que no ens afectarà de ple, però que sí que provocarà un canvi, sobretot en l'ambient, pel que fa a temperatures de cara a aquests pròxims dies. Si ens mirem acumulacions de precipitació previstes a Europa de cara a aquesta setmana, en total veureu com clarament serà en aquest sector de l'oest de la península, punts de Galícia, també de Portugal, on pot haver-hi acumulacions de pluja importants aquesta setmana i especialment durant els pròxims dies. En canvi, el sector mediterrani, com veieu, hi han de ser molt més minces aquestes precipitacions. Si ens mirem en el nostre àmbit, ja ens centrem en el nostre àmbit, veureu com en mapes de nuvolositat, tot i que no arribi de forma clara aquesta pertorbació com per comportar pluges abundants, sí que farà que els núvols augmentin clarament aquests pròxims dies. Tant dimarts com dimecres, dijous, han de ser dies de cel bastant carregat de núvols, núvols més espessos a l'oest, més esqueixats a la costa, estones de cel més enterbolit, estones de cel mig ennuvolat, estones de cel fins i tot tapat, però en conjunt anirem parlant d'un panorama de temps més canviant que no pas en aquests últims dies. Si ens vinem precipitacions, veureu com aquest dimarts pot començar ja a aparèixer algun ruixat, però serien fenòmens encara molt puntuals i molt aïllats, i de cara a dimecres i també dijous, el que esperem sobretot són pluges al vessant sud del Pirineu, sectors de la Ribagorça i del Pallars, on pot haver-hi acumulacions de pluja importants en aquestes pròximes jornades de dimecres i dijous. A la resta, dijous també sembla que hi haurà poc o molt pluges gairebé a qualsevol comarca, però en conjunt han de ser més aviat minces, més aviat irrisòries, només en algunes altres comarques de l'oest sembla que hi plouria amb una mica més de ganes. A part d'això, hem de parlar de la pujada dels termòmetres, que serà segurament el fet més destacable en conjunt d'aquest canvi de temps. Ens veiem diferència de temperatures mínimes nocturnes entre avui i els dies vinents. Fixeu-vos, pujada contundent de 5, 6, 7 graus en moltes comarques. Per tant, el fred marxarà clarament aquests pròxims dies. Les pròximes nits seran molt menys fredes, especialment al centre de la setmana. I com veieu, però, de cara al final de la setmana va disminuint aquest color vermell. És a dir, que a partir de divendres i al cap de setmana tornarem un ambient més similar al dels últims dies, no amb tant de fred com el cap de setmana, però sí que amb temperatures altre cop més de tardor i més normals per l'època. I hem destacat també el vent d'aquest canvi de temps, especialment al Pirineu, que és on es deixarà sentir més, sobretot en cotes altes, però també al fons de les valls, en alguns sectors del vessant nord del Pirineu. Aquests pròxims dies pot haver-hi alguns cops de vent forts, tant aquest dimarts com també dimecres, i poc o molt el vent de Garbí també es deixarà sentir en molts altres sectors d'aquesta tarda dilluns i en altres moments d'aquesta setmana. I més enllà d'això, què ha de passar? Doncs com comentàvem, de cara al cap de setmana entrarà aire una mica més fred, ens estem mirant altre cop mapes de pressió, fixeu-vos com se situa aquesta bossa d'aire fred en altura de cara a l'inici del cap de setmana, que podria comportar més a més algunes tempestes de cara a dissabte, però sembla que serien fenòmens bastant aïllats, tot això no anirem parlant de cara als dies vinents. I una mica més enllà, de cara a l'inici de la setmana vinent, encara veiem un altre canvi de temps, una entrada d'aire fred més profunda que podria provocar altre cop un fred més intens i altre cop nevades i alguns ruixats. Anirem parlant de tot això a mesura que vagi avançant la setmana. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.